Avui parlem d'estratègia de marca. I et seré sincera, aquest és el primer episodi que hauria d'haver publicat de la sèrie Auditar la teva comunicació digital, perquè bàsicament és el centre, són els pilars que fan que potenciïs totes les coses que facis per Instagram, per email marketing, a la pàgina web. És la base de tot. El que passa és que moltes vegades ens obsessionem amb els canals de comunicació perquè és com la manera més tangible, més directa d'arribar al nostre públic, i ens oblidem d'aquest punt estratègic tan important que si vols crear una marca potent i un negoci que pugui funcionar sol, és superimportant doncs, que també treballem. Perquè m'hauria de preguntar, has pensat mai, ostres, i ara què escric a la newsletter? O què dic per Instagram per poder connectar amb aquest client? Per què no tinc feedback? Per què no rebo aquestes vendes, aquests comentaris que estic demanant? Per què no connecto amb el client? Doncs moltes vegades és perquè ens oblidem de construir aquesta base superimportant, que a més, com més aviat la construïm millor, perquè d'aquesta manera podem anar construint-la al llarg del temps, i això és com el tema de l'interès compost, com abans comencis millor, perquè llavors és quan es multipliquen els resultats, i que a més també t'ajudarà a diferenciar-te de la competència i a saber quin és el missatge principal, el teu crit de guerra de marca. Al cap i a la fi, el més important de la teva comunicació no hauria de ser si has de publicar 5 cops a la setmana, si ho haig de publicar a les 8 del matí o a les 10 del vespre, si necessito aconseguir 10.000 seguidors per començar a vendre, que això ja t'avanço que no és així, sinó que el més important és conèixer quin és aquest missatge que farà clic en el teu públic, que realment s'hi sentiran identificats, que a més els ajudarà a saber quina és la teva filosofia i si realment encaixeu, i perquè d'aquesta manera continuïn amb el següent pas de la teva estratègia. I aquí estic parlant amb paraules com estratègia, comunicació i tot, però és tan fàcil com tenir un bon feeling, tenir una bona relació amb un negoci, per saber que si necessito resoldre aquest problema que tinc, doncs que abans d'anar amb una marca que no m'ha transmet res, segurament aniré amb una marca que sí que em transmet i a més com que hi estic com d'acord amb els teus valors i tindré més confiança. Però bueno, com podem saber això? Quin és aquest missatge, aquesta filosofia, això que hem de transmetre sí o sí, no? Doncs d'una manera molt fàcil, bàsicament escoltant el teu públic. Doncs avui parlarem sobre això, sobre estratègia de marca, que és una de les estratègies principals que hauries de treballar per poder-te diferenciar, per poder connectar amb el teu públic i al final per poder diferenciar-te de la competència i poder crear la teva comunitat, que és una de les bases per realment poder impulsar el teu negoci. Però abans ja saps que m'agrada donar-te la benvinguda al podcast. Avui estem escoltant un nou episodi del podcast Comunicació Estratègica, on t'explico com destacar, connectar i vendre en digital a través d'exercicis concrets i molt fàcils d'aplicar. Jo sóc la Rosa Cols, consultora de comunicació i màrqueting digital, i ajudo emprenedors i petits negocis a posar focus i direcció a la seva comunicació perquè puguin aconseguir clients més enllà del boca-orella. Bé, avui acabem aquesta sèrie, Audita la teva comunicació digital, amb el quart i últim capítol de la sèrie. I com he dit abans, potser hauria d'haver sigut el primer, però sé que el tema d'Instagram i email marketing doncs, crida més l'atenció perquè al final és com la part més tangible, no? Però també és molt important treballar aquesta part. Aquesta part d'estratègia de marca que potser també coneixeràs pel nom de branding. Vale, però un segon, Rosa. El tema del branding no era tenir un logotip i tenir els meus colors de marca i les tipografies, i és una cosa que els dissenyadors, jo sé que parlen molt de... el branding no és només el logotip, sinó que és tot el conjunt de tipografies, tot el conjunt de colors, de l'estètica de la marca. Bé, doncs aquí em sap greu complicar-te una mica més la vida perquè el branding, l'estratègia de marca, va molt més enllà de la part visual. De fet, tota aquesta part de logotip, els colors, és només una petita part de la feina que bàsicament representa
tot el que hi ha al darrere. Perquè al final, segurament et preguntaràs: "Ok, doncs branding, d'acord, ho necessito, però per què?" O sigui, al final, estratègia de marca. Què és una marca realment? És aquest logotip o és alguna cosa més? Doncs atenció, perquè aquí em poso una mica filosòfica, però bàsicament la marca és el conjunt de percepcions que tenen les persones quan pensen en el teu negoci. Per exemple, potser vols que el teu negoci es percebi d'una manera premium, però realment la gent quan pensa en tu doncs, pensa més en una marca low cost o hi ha una dissonància aquí. Com podem fer que realment el teu negoci comenci doncs, al final a transmetre aquesta sensació de premium? Doncs per un costat sí, treballant tota aquesta part de branding visual, que seria el logotip, els colors, el packaging i tot, i per altre costat també treballant l'experiència, els missatges de marca, a on trobaran aquestes persones el producte, com hi arribaran, com ho coneixeran. Per altre costat, també pot significar molt més estratègia de marca. Per exemple, pots veure, doncs, o sigui, pots pensar qui és realment el teu públic. Perquè un dels errors més freqüents és pensar que vas dirigit a tothom. I, evidentment, si penses que vas a tothom, potser és perquè vols moltes més vendes, però realment és quan t'enfoques a un públic molt, molt concret, que s'hi senti més identificat i amb més confiança a la teva marca, que pots vendre, perquè al final la qüestió és que realment senten aquella marca com una part de la seva identitat. Per exemple, potser en el teu cas, doncs, la teva marca és per a esportistes d'èlit, o potser és per a mares, que fa poc que han tingut el seu fill, o potser és per a emprenedors que no saben com comunicar i transmetre a què es dediquen, com en el meu cas. Llavors, bàsicament aquesta estratègia ens ajuda a plantejar totes aquestes preguntes que són essencials per construir aquestes bases que ens ajudaran, al final, a poder crear aquests missatges, aquesta identitat visual, aquesta experiència de client, que estigui tot alineat perquè llavors quan vulguem, per exemple, demanar uns preus potser una mica més elevats de la competència perquè ens volem posicionar com una marca premium, doncs serà possible perquè realment el client confiarà en que podem oferir-li aquest servei. Perquè ho entenguis ràpidament, et poso l'exemple de dues empreses que volen vendre xocolata. Però una es diferenciarà com una xocolata artesana i macarra i l'altra com una xocolata premium i selecta. Segurament la primera empresa utilitzarà missatges doncs, com més divertits, directes, descarats i segurament també amb tipografies doncs, més dures, més amb il·lustracions, potser. Al final, tot l'univers de marca doncs, anirà enfocat en aquesta idea d'artesania i macarra, no? Mentre que la segona empresa segurament treballarà missatges que estiguin més relacionats amb les sensacions plaents, tipografies més fines i més elegants, que al final transmetran aquesta sensació de premium i selecte. Podria ser exactament la mateixa xocolata, però en un punt destaquem una cosa i en l'altre una altra. Doncs bàsicament són preguntes que moltes vegades no ens fem, de dir, vale, doncs, què és el que volem transmetre amb la nostra marca, però que un cop ho tenim clar per escrit i seguim mesos i mesos i mesos comunicant allò, acabem creant aquestes percepcions o acabem modelant aquestes percepcions en la ment de les persones que ens segueixen, ens coneixen, ens compren, ens recomanen, etc. Bé, potser ja te n'has adonat de que l'estratègia de marca realment té moltes tecles a treballar. He mencionat l'experiència de client, però també podria mencionar l'experiència de l'usuari, per exemple, a una pàgina web o una aplicació, el tema de disseny gràfic, el tema de els missatges, que també aniria molt relacionat amb la identitat verbal. Ja veus que hi ha moltíssimes coses a treballar. Però avui m'agradaria centrar-me en 3 en particular, perquè són les bases amb les quals pots començar a orientar aquesta estratègia de marca si encara no t'ho has plantejat mai. Aquests 3 elements són bàsicament el públic, el posicionament en referència als teus competidors i els missatges de marca. Per cert, per poder tancar aquesta sèrie he creat un superpla d'acció
de més de 40 pàgines, si no recordo malament, per poder revisar i millorar la teva estratègia de comunicació. I a més, hi he afegit un element clau que no he comentat en aquesta sèrie ni tampoc ho faré, que és la venda. És a dir, què podem fer per incentivar la venda i tenir un millor control de de la nostra facturació. Així que si vols aquesta guia amb el pas a pas per saber què pots millorar, pots descarregar-la a través de la meva pàgina web, és rosacols.com/acció, que podràs descarregar allà tranquil·lament i, a més també et deixo l'enllaç a la descripció perquè et sigui més fàcil trobar-ho. Vale, doncs la primera pregunta que m'agradaria que et fessis per aquesta estratègia de marca és qui és realment el teu públic. I no em refereixo a saber que són dones de 15 a 45 anys. No, no. Em refereixo que els sàpigues en tot detall. És a dir, que puguis saber, doncs, quins són els seus objectius, quines són les seves preocupacions, què és el que li fa por, quins són els seus desitjos, quines són les alternatives que coneix, quina és la filosofia de vida que li agrada seguir. És a dir, hem d'intentar ser el màxim concrets possible, perquè com més concrets siguem amb el públic, més fàcil serà crear textos que siguin més específics i que realment puguin interpel·lar aquesta persona i diguin: «Uau, és que és 100% el que necessito». I sé que en aquest punt fa una mica de por perquè dius: «Ostres, potser estic tancant tant el públic que hi ha un punt en què ja no trobaré el meu client, ningú em voldrà». No és ben bé així, perquè per experiència moltes vegades connectem amb una marca encara que no estigui parlant exactament de nosaltres, per la filosofia, per la manera de parlar, per el que ens transmet. I al final segurament t'arribaran persones que no seran exactament com aquest públic, però que igualment hi entendràs molt. I llavors tu pots decidir si realment vols treballar amb elles o no, o si en el cas que venguis productes, doncs simplement potser no estarà 100% adaptat el text en aquest perfil, però igualment ho podran aconseguir. Així que no et faci por si especifiquen els teus textos. Si no saps com detectar qui és el teu públic, el que et recomanaria, sobretot, és fer una llista d'aquells clients, entre cometes, preferits, i que reflexionis sobre quins són aquests atributs que tenen en comú. L'edat, el gènere, si et venien amb alguna preocupació concreta. I ja veuràs que a mesura que vagis fent aquest exercici començaràs a veure alguns patrons similars que jo et recomano que escriguis perquè tinguis clar doncs, com és aquest públic. Per altre costat, comença a definir quin és aquest objectiu principal que vol aconseguir el públic. Per exemple, transmetre què és el que fa per poder vendre més productes, que aquest seria doncs, l'objectiu principal del meu públic. I per quin motiu ho vol aconseguir. És a dir, no només et quedis amb què és el que vol aconseguir, sinó per què és important per a aquesta persona. Per exemple, si jo ajudés a persones a crear la seva cartera d'inversions, doncs el seu objectiu seria tenir una cartera d'inversions estable que li permeti gaudir d'una bona jubilació. Per altre costat, també t'animo a que comencis a treballar el teu posicionament tenint en compte què és el que comunica la competència. Jo penso que la comunicació hauria de sortir de dins, hauria de ser una cosa autèntica, una veritat, no? Perquè al final, si no, es veuen les costures i, primer, tu acabes abandonant perquè no t'hi sents identificat o identificada, i per altre costat, doncs, també es percep que hi ha alguna cosa com falsejada, i això és l'últim que recomanaria en els meus clients. Això sí, és important igualment tenir en compte què estan fent els competidors perquè no tinguem una comunicació exactament igual, perquè si la tenim igual, doncs ja mires tu com et diferenciaràs d'aquesta persona. El teu públic tindrà un cacau mental que no sabrà si anar amb tu o amb la teva competència. Per tant, jo normalment el que faig amb els meus clients és identificar doncs, quins són, primer, aquests missatges que destaquen els competidors i després també veure doncs, quins són els teus atributs de marca, que segurament en tindràs diversos, doncs, que seràs minimalista, que seràs dolça, que seràs, etc. I a partir d'aquí, veient què és el que destaca la competència, doncs mirarem
quins atributs destacar en nosaltres que no siguin iguals que la resta, perquè d'aquesta manera, encara que al final enfoquem la comunicació en un sentit en què no estaràs comunicant el mateix, però tampoc renunciaràs a la teva essència, a la teva veritat, que és un dels punts fonamentals per tenir una comunicació coherent i sostenible en el temps. Per tant, aquí el que et recomano és que miris què és el que destaquen els teus competidors directes, que facis una llista d'aquests atributs i, per altre costat, tu també facis una llista dels atributs que et defineixen i aquí sí que hi ha una mica de feina de triangulació, de tenir com visió estratègica, que a vegades costa una mica arribar a aquest punt, però bàsicament et recomano que puguis encerclar aquells atributs que tu tens i la competència no. I a partir d'aquí comencis a crear la teva estratègia de marca tenint en compte aquests punts. I per últim, el que et recomanaria treballar per la teva estratègia de marca és el teu crit de guerra. I a què em refereixo en això? Bàsicament em refereixo a que confeccionis quins seran aquests missatges principals que comunicaràs una vegada i una altra en la teva newsletter, en els teus llançaments, als stories del teu Instagram, a les sessions de venda, en el pressupost, inclús en el propi servei, perquè són aquells missatges que, primer, connecten amb el client, perquè ja saps quin és aquest objectiu o quina és aquesta preocupació que té en relació amb el que treballes, i d'aquesta manera, mica en mica, vagi fent com una gota malaia, a mi m'agrada dir, com aquesta tortura, perquè realment, a poc vagi deixant a la ment de la persona aquest concepte que vols transmetre de la teva marca. I aquí no és una qüestió d'enganyar o de manipular, simplement és una qüestió de, per exemple, tu quan et vesteixes per anar a l'oficina o quan et vesteixes per anar de cap de setmana, segurament ho faràs amb el teu propi estil que has anat treballant al llarg dels anys. Doncs aquí és exactament el mateix. És simplement transmetre com ets com a marca i com a negoci per poder atraure aquestes persones amb les que realment podràs treballar a gust. Llavors, en aquest punt, el que et recomanaria és que puguis tenir un document que puguis revisar cada dia o cada cop que t'asseguis a fer la teva comunicació, perquè d'aquesta manera tindràs un document on reuneixis els teus missatges principals, que et recomano que enfoquis a tenir en compte quina és la teva diferència principal, quina és la transformació del teu públic i, sobretot, com els pots ajudar. Llavors, cada cop que hagis d'escriure material, com per les xarxes socials, per la newsletter, per la pàgina web, treu aquest document i recorda quins són aquests missatges que sí o sí han d'anar. I a vegades són crides a l'acció. Altres vegades són com un lema que repeteixes sovint. I a mesura que els vas repetint, és més fàcil pel públic començar-te a relacionar amb aquests conceptes. Ja veus que hi ha moltes tecles a tocar, però el que sempre recomano és anar a poc i amb bona lletra per anar millorant cada pas. Així que si vols millorar la teva comunicació, m'agradaria recordar-te que també tens el pla d'acció gratuït amb el pas a pas que pots descarregar a través de la meva pàgina web, rosacols.com/acció. Et deixo l'enllaç a la descripció. I ara m'agradaria fer una mica de falca publicitària perquè aquest mes estic d'estrena amb un nou servei que de moment només estic comentant en petit comitè. De fet, ara mateix només he obert 4 places i segurament seran aquestes 4 places pel 2023. Aquest servei consisteix en acompanyar a persones amb negoci que els costi ser constant en la seva comunicació, transmetre què és el que fa amb el negoci o saber quin és aquest següent pas que ha de fer l'estratègia per poder crear realment un sistema que l'ajudi a trobar clients. Però sense presses, anar fent pas a pas, com comentava abans, i amb bona lletra, perquè d'aquesta manera puguis millorar la comunicació sense estrès, sense agobiar-te i podent centrar-te en una tasca cada setmana. Llavors, bàsicament, si vols que sigui la teva consultora particular en comunicació i màrqueting digital, m'encantaria acompanyar-te a través de sessions quinzenals. En cada una d'aquestes sessions, bàsicament el que farem serà marcar objectius realistes que t'apropin en aquest objectiu de trobar clients a través d'internet.
Per altre costat, compartiré amb tu el calendari editorial de les xarxes socials perquè no hagis de pensar en ostres, què publico avui, què explico per stories, perquè ho tinguis molt, molt pautat i d'aquesta manera doncs, et sigui molt fàcil comunicar, però fent-ho des de tu, des de la teva essència. Per altre costat, si ho necessites, també puc revisar tots els textos que creguis en relació a la comunicació. Per exemple, per la newsletter, per un llançament, per les xarxes socials, etc. I si tens dubtes sobre com publicar una cosa, sobre qualsevol cosa relacionada amb comunicació realment, estaré disponible per a tu sempre a través del WhatsApp per resoldre qualsevol de les teves preguntes. Així que si t'està costant ser constant amb la teva comunicació i transmetre què és el que fas, m'encantaria acompanyar-te per poder marcar aquest següent pas i anar avançant en la teva estratègia. Contacta amb mi a través del WhatsApp o envia'm un missatge directe per Instagram i així t'explicaré tots els detalls. I fins aquí l'episodi d'avui. Moltes gràcies per escoltar-lo sencer. Com sempre dic, si t'ha agradat, et recomano que te'l guardis, que posis un m'agrada, i inclús si coneixes un altre emprenedor o persona que tingui el seu petit negoci i creus que li pot ser útil, m'encantaria que li compartissis aquest episodi per animar-lo a millorar la seva estratègia de marca i la percepció que les persones tenen del seu negoci. I si ets nou per aquí, et convido a seguir el podcast o a subscriure't al meu canal de YouTube per no perdre't cap consell sobre comunicació estratègica. Així que t'envio una forta abraçada i que les paraules t'acompanyin.